De totes les accions de caire socials en les que col·laborem o que hem posat en funcionament, hi ha una d'elles en la que estem i ens sentim particularment orgullosos, i és aquella que fa referència al tema de cap nen ni nena sense joguina a Molineux. Això és així per dues raons. La primera és perquè tot això va néixer com una forma de potenciar la cohesió de l'equip i millorar la relació dels professionals en la nostra societat. I la segona, i probablement més important, és perquè aquesta acció està destinada a un grup especialment vulnerable, com són els nens i nenes de famílies amb recursos limitats del nostre barri. Aprofitant el concurs de Nadal, els professionals de Molineux i Santa Coloma fan les donacions amb un sobre tancat dins d'una capsa també que no es pot obrir. Hem de dir que els professionals són molt, molt solidaris perquè sempre recollim una bona suma. Aquesta capsa s'obre el dia del concurs de Nadal i ens posem en contacte amb l'Ajuntament, que és el que ens diu realment quines són les necessitats dels nens i nenes del nostre barri. Per això és una activitat purament comunitària, perquè no els comprem nosaltres, sinó que són ells els que ens diuen que necessiten. Amb tots aquests calés, i ja us podeu imaginar, bitllet a bitllet, sembla que haguem atracat un banc, anem un parell de professionals del centre a demanar als Reis els regals. I el millor de tot és veure la cara d'aquests nens al matí del 6 de gener. És màgia. Per tant, aquesta activitat que realitzem de caràcter solidari, juntament amb altres activitats que fem de forma periòdica, ens ajuden a conèixer la realitat de la nostra població, establir uns vincles molt estrets. Això fa que coneguem i comprenem molt millor la realitat, les seves mancances, les seves necessitats, però per altra banda també ens ajuda a nivell de grup a treballar tots els temes que tenen que veure amb valors del grup i sobretot el que té que veure amb la cohesió del grup. Sabem que junts sempre sumem més.